Hola, què tal? Com esteu? Benvingudes i benvinguts de nou a una nova entrevista d'aquest espai de la Por com a camí. Avui ens acompanya l'Espartac Peran. Hola, Espartac, com estàs? Bon dia, doncs molt bé, content de ser aquí amb tu. Moltes gràcies per venir. Et vull felicitar pel teu llibre, el llibre Tres desitjos abans de morir. Dir-te que m'ha encantat el contingut i que et volia felicitar també per la sensibilitat i la delicadesa amb la que has escrit, no? Aquest relat tan íntim i tan personal sobre un tema tan especial i tan poc parlat com és el dol i la mort, però que a més el teu llibre acaba sent una reflexió que ens convida a la vida, no? En quin moment, què és el que et porta a escriure aquest llibre, Espartac? En quin moment decideixes, vaig a fer aquest llibre? Primer, moltes gràcies per la felicitació, perquè el procés de fer un llibre, jo no n'havia fet mai cap, és molt complicat, molt solitari, molt íntim, de molts moments que gairebé no s'acaba mai, i és que no s'acaba mai. Fins i tot entrava a impremta i tenia ganes d'anar allà a canviar alguna paraula, alguna lletra, i per tant fa il·lusió que aquest llibre almenys hagi arribat a molta gent, perquè és que m'estan arribant comentaris i tots són molt positius, no? Per tant, estic molt feliç. I jo diria que aquest llibre comença amb la meva professió. Soc periodista i sempre aquest ofici l'he tingut com una passió. I com que em va començar molt petit, en què sol al cobert de casa ja em feia les meves entrevistes i m'imaginava el meu món periodístic, segurament imagino, per buscar alguna explicació a aquesta pregunta, que podia patir, podia plorar, podia sentir l'absència d'aquelles persones del voltant que es morien, segur, però també m'ho mirava amb una mirada periodística, és a dir, què passava al voltant d'aquella defunció, no? I sobretot m'ho mirava quan el difunt no era tan proper. Podia ser un amic de l'empresa del meu pare, que sempre em portava a les vetlles dels seus amics, però amb normalitat, sense trauma. Entràvem a casa, que jo el volia veure, doncs el veia allà estirat, però em mirava tota la gent, com parlava, com sentia, com es movia, com reien, com ploraven, què deien, quines paraules s'utilitzen, i tot això fa que al llarg de la vida vagis pensant, estaria bé escriure alguna cosa al voltant d'això. I llavors tens uns pares que tota la vida han viscut marcats per la mort d'un fill. I els anys passen i se't moren els pares de cop i volta. I per tant vas carregant absències a la teva motxilla, no? I dius, és que ho he de fer. Ho he de fer perquè ara sí que ja són moltes pàgines i moltes reflexions que he fet amb tot el respecte del món, que a mi m'agrada molt dir-ho, això. I sé que soc pesat i algun amic ja em fa broma perquè sempre ho repeteixo, no? Amb tot el respecte del món a tots aquells que es dediquen al dol, a tots els metges que tenen cura d'això, amb tots els professionals que acompanyen els últims dies de moltíssimes persones, amb tot el respecte cap a aquesta gent. Però crec que parlar de la mort i parlar del dol ja no només ho han de fer ells des de la professionalitat, sinó que ho hem de fer tots, perquè no parlem des del punt de vista mèdic, sinó parlem de sentiments, i cada persona ho viu d'una manera diferent. Doncs tots hem d'obrir la porta, sortir de l'armari si tu vols, i parlar de la mort, perquè és la millor manera de parlar de la vida, crec. Clar, per tant, aquest llibre uneix, doncs això, no? La teva part més personal, aquesta vivència que ara en parlarem, que ha marcat tant la teva vida, i aquesta part professional teva, que tothom el coneixem, però volia presentar-te, Espartac, òbviament. Espartac és periodista i presentador de programes de televisió de Catalunya. Ha presentat des del TN Nit fins als matins, fins al magazín Divendres, i actualment doncs, en l'equip directiu de l'Atrapa'm si pots. Això només per fer una mica resum de la teva vida professional. I realment en aquest llibre doncs, tu expliques aquesta vivència personal d'haver perdut, no? Del dol, d'haver perdut un germà en el que tu no vas conèixer mai, l'Eliseu, però que realment ha marcat la teva vida i que ha marcat va marcar, òbviament, la dels teus pares. Tu que has viscut aquesta experiència tan potent, i diria que llegint el teu llibre em venia una frase
Quan tu parlaves de la presència del teu germà, no? De l'Eliseu, malgrat que no hi era, i em venia aquesta frase, la presència de l'absència, no? O com l'absència arriba a omplir, no? Tu com a fill que has viscut amb aquests pares que han lluitat per superar aquest dolor, aquesta pena i per fer aquesta vida millor en els seus altres fills, què els diries amb pares que passen per una experiència similar? Doncs mira, faig una respiració superpotent i la resposta és que no els hi diria res, perquè no sóc ningú per donar cap consell de res. Dit això, els abraçaria moltíssim perquè no t'hi vulguis trobar. No t'hi vulguis trobar no només amb la desgràcia de perdre un fill, que no me la puc imaginar a la meva pròpia pell, diguéssim, de perdre algun dels meus fills, sinó de gestionar aquesta pèrdua. Però és que els abraçaria molt també perquè estan al mig d'un món en què estar trist gairebé és una condemna. La societat no et permet estar trist, i això és així, i no és cap invenció. Quan perds un fill et poden fer molta companyia, però per la resta de gent els és molt difícil acompanyar aquesta pena, perquè no tenim eines, i això fa molt de mal. I tu, com a amic d'aquests pares, els pots acompanyar uns dies, una setmana, si tu vols, però la pena és de tants anys en endavant que a tu se't farà molt, molt complicat. Per tant, jo no els hi diria res. Els hi diria això, els hi faria una abraçada molt forta i jo vaig viure amb uns pares que perden un fill, però jo, nen, vaig vivint al seu costat i sense traumes i sense que aquella absència que jo no vaig viure, és a dir, el germà que es va morir jo no el vaig viure, com tu deies, tenia uns pares que bueno, sí, el recordaven el dia del naixement, el dia que va morir, anàvem al cementiri, però no era una càrrega per mi. Per mi l'abisme, sobretot, és el dia que es moren els meus pares. I jo faig una reflexió de dir, hòstia, aquests pares, topo de cop i volta amb un mur immens, perquè veig que aquells pares que jo vaig tenir van haver de lluitar amb una desgràcia immensa, però el que em fa més, digue-li ràbia, ara em surt ràbia, que tampoc seria ràbia, tristesa, és que els pares que jo vaig tenir no eren uns pares que venien de sèrie, eren uns pares marcats per aquesta mort. I, hòstia, això també em va fer reflexionar moltíssim, no? Uns pares que van lluitar per donar-nos a mi i a la meva germana, que no vam estar presents en aquell moment, una vida perfecta, però clar, no eren aquells pares d'origen. M'agraden molt moltes coses que has comentat i una d'elles de la que també en parles amb el llibre i que penso que és essencial quan treballem aquests temes, que és com acompanyar bé en la pèrdua i en el dol, no? Deies, jo no els hi diria res, jo els abraçaria, no? Aquesta importància d'acompanyar des d'estar al costat, d'acompanyar des de la comunicació no verbal, d'acompanyar des de la mirada, no? Des del gest, la potència de l'abraçada, no? Que a vegades ens sembla que per acompanyar, que hem de dir, hem de parlar, hem de dir alguna cosa, no? Com si l'altre... Sí. Sobretot perquè quan t'ho estava dient, i ara tu que repeteixes el que jo he dit, el tema de l'abraçada, que els abraçaria, ens han acostumat, si és que no fas treball personal, si és que no tens ganes de mirar-te tu per dins i totes aquestes coses, ens han acostumat que si jo et contesto això, em dec creure com una cosa superior, com una mena de bruixot, perquè l'espiritualitat és com una tonteria. Ens han acostumat a fer-nos creure això. Quan jo parlo de ritual, per recordar les persones que... Quan jo parlo de ritual, i totes les persones que parlen de ritual, per un grup de gent de la societat, parlar de ritual és parlar de bruixeria, però no bruixeria bona, hi ha bruixeria molt bona. De fet, a les dones se les van condenar per ser bruixes i feien coses bones, oi? No en feien de dolentes, però es va fer creure a tothom que feien coses bones. Doncs bé, fer un ritual és una cosa com molt senzilla. T'has assegut mai davant del mar mirant a l'horitzó pensant amb el teu amor, amb el teu amic, amb la teva mare, amb aquella persona que has perdut? Doncs has fet un ritual i no passa res. Un ritual segurament és estar amb tu i si vols, i estar amb els altres. I si vols fer-ho una miqueta més complicat, agafes una espelma i encens una espelma i no estàs boig.
per encendre una espelma, no? Per això t'he volgut fer el matís aquest de l'abraçada, no? Que traiem-nos ja de tantes tonteries, que només mirem en quedar bé. I quan dic que els abraçaria és perquè amb uns pares que han perdut un fill, el nostre amic que ha perdut la seva parella, a la pèrdua que sigui quan anem al tanatori, estem molta estona perdent el temps pensant quina pot ser la millor frase per dir. I si ens traiem de tota aquesta tonteria i no patim per quedar bé, tot és molt més senzill, perquè que una persona t'abraci de debò o una persona t'agafi la mà fort de debò és molt més que segons quines paraules molt buides, no? Totalment. I avui sabem tot el que podem arribar a viure a través d'aquesta connexió, a través del tacte, de la mirada, que no és només el gest, sinó és tot el que genera a nivell de química, fins i tot en el nostre interior. Sigui com sigui, quan tu parles, no, també d'aquests rituals i parles que a vegades vivim tan ràpid que no ens aturem a experimentar, no, el que és pair aquestes experiències, aquestes situacions que al final, quan hi connectem amb elles, ens poden permetre fins i tot créixer a nivell personal, no? I conèixer-nos millor com a persona. Tu parles de que a vegades en el llibre s'entreveu com tu dius, passem de puntetes per determinades situacions sense pair-les, sense donar-los importància i sense fer aquesta part del ritual que ara tu comentaves i que li dones tanta importància, no? Perquè representa aquesta connexió interior, també. Sí, és que no et puc dir res perquè estic d'acord amb tot el que dius, no? Vull dir que no cal afegir res quan una reflexió com la que acabes de fer està ben feta, no? Sí. Deixa'm dir una cosa, perquè parlaves i també connectava amb una presentació que vaig fer a Mataró, que va anar molt més enllà d'una presentació convencional d'un llibre. Va ser com un acte molt de ritual i va ser molt especial, molt xulo, per tothom. I justificava el llibre, no? Justificava el llibre amb el sentit de que hi ha una pretensió immensa de que si aquell llibre, i ara me'n dono compte que això està... Jo he lluitat perquè aquell llibre mai de la vida algú em pogués acusar que és un llibre d'autoajuda. És a dir, jo he lluitat per aquell llibre que ningú em digués que era un llibre per jo fer teràpia i treure'm totes les meves penes. De debò que no necessito fer un llibre per això. He treballat, hi ha dols passats i tot el que tu vulguis. Jo justifico aquest llibre que només que li pugui servir a una persona per acompanyar-la, que hagi perdut algú i aquest llibre l'acompanyi, és la màxima pretensió que hi hauria. I aquelles persones que no hagin perdut ningú, és que llegint aquest llibre si en tenen ganes, s'aixequin corrents de la cadira i vagin a dir una cosa a qui vulguin que no hagin dit mai, no? És a dir, aquesta sensació de que, hosti, que la vida passa, que la vaig aprofitar al màxim i que vull xuclar tots els segons de vida i com que tinc consciència de que tot es pot acabar en qualsevol moment, no cal tenir 200 anys per morir, tinc ganes de dir allò que no he dit. Això per mi és bàsic. Sí. T'he de dir que a mi em va passar això, ja t'ho dic. Tu parles en el llibre de com ens n'adonem del que fan els altres i sobretot quan parles dels pares, no? De l'impacte que va tenir la mort dels teus pares a tu. Sí. I dius, apreciem el que ens diuen i apreciem el que els altres han fet quan no hi són. Per tant, no esperis a que passi i adona't abans, no? I a mi això em va fer... Costa molt, aquesta proposta costa moltíssim. És a dir, quan ho tens tot en vida, Polinés, ara jo he d'anar a la meva parella, que ens hem abrellat avui per la cafetera, perquè l'ha posat així en comptes de posar-la aixà, i ara li he d'anar a dir que l'estimo pensant que aquesta tarda pot morir. Hòstia, no em toquis la pera, tio. Bueno, no es tracta d'això. Si t'has enfadat avui, jo crec que pots esperar demà. Però pensem-hi una mica, no? Perdona, que t'he tallat. No, totalment. Es tracta, de fet, d'integrar, no? El fet de que, bueno,
la mort forma part al final d'aquest trajecte, és l'última parada i que, per tant, tenir-ho present ens fa exprimir més la vida, no? Sí. Hi ha alguna interessant que tu també comentes en el llibre, moltes, però una dius, un dia estava amb una companya de feina i la companya em va dir, quan havien mort els meus pares, em va dir, Espartac, mira, ja no tornaràs a ser el mateix, no? Tu fas una reflexió sobre el que et comenta aquella companya, que tu dius, potser no era el millor moment, però aquella reflexió et queda, i et volia preguntar en què et va canviar a tu, en què trobes que et va canviar a tu la mort, no? El procés de la mort dels teus pares. Jo he fet aquest llibre i ara t'estic escoltant perquè aquests cascos m'apreten molt com a l'orella i la teva veu m'està entrant molt a dins. Llavors, estàs dient això i jo he reflexionat. Fa 20 anys que va morir la mare i encara la pell de gallina, és a dir, s'activa per tot el cos. Et canvia perquè per mi hi ha una cosa molt important, que no diré una cosa que he dit al llibre, sinó que dic una cosa que estic pensant molt aquests dies, que és el tema de la mare. A mi ara mateix em té molt obsessionat el tema de la mare. Les mares en general. Soc pare, el meu discurs ara no va cap al feminisme, tot i que l'utilitzo moltes vegades, i soc molt conscient del que pot arribar a donar un pare, només faltaria, no? Però la mare, el que arriba, el fet de parir, el fet de donar aquesta llet, d'aquest origen, estic dient obvietats, ja ho sé, però la mare. I quan perdem la mare? Us caigueu bé o no us caigueu bé? Quan mor la mare, hi ha alguna cosa que et rebenten, t'estripen, et trenquen, que és el teu origen, no? I llavors això és una cosa molt bèstia i evidentment que et canvia. I amb què et canvia? Amb tot, que si tens la possibilitat de mirar amunt i les branques han crescut perquè tens fills, doncs allà tens una projecció, però el que són les arrels queden totalment esborrades, no? I això fa molt de mal. I evidentment també amb el pare només faltaria. El que vinc a dir és que no només per perdre els pares joves aquesta pena és gran i et porten a tu a preguntar-me què perds, amb què has canviat, sinó que jo demano un profund respecte a aquella persona que té, no sé, m'ho invento perquè jo de matemàtiques no en sé, però que té 65 anys, una persona que té 65 anys i avui el trobes a l'oficina plorant. Què et passa? No, que he perdut la meva mare. I tu dius ràpidament, quants anys tenia? I et diu 95. I tu per dins penses, collons, ja li tocava. Perquè som així els humans, no? En comptes de fer una pausa i dir, hòstia, aquest tio o aquesta noia fa molt de temps no, mai l'havia vist plorar d'aquesta manera tan desesperada. Calla, no jutgis. Si penses que ja li tocava, te'n vas després a fer un cafè tu sol i et fas el debat tu sol, però ara fas companyia a aquesta persona. Perquè aquesta persona, malgrat tingui 95 anys la seva mare i hagi mort, en tingui 200 o en tingui 250, acaba de perdre una cosa molt important a la seva vida. És a dir, acaba de perdre la persona que el va fer néixer. I això amb una persona és molt important. I si és amic teu, escolta en silenci. Tingui la mare 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 anys. És igual. Estimem la pena, estimem el dol. Aquesta mirada, quan passes per una església, això es fa molt als pobles, veus les esqueles i dius, a veure, 90, 95, 89... Bueno, no n'hi ha cap de 20, no? Sí, però eren persones. I aquestes persones tenien una família i segurament els hi sap greu. Deixem el debat de hi ha morts que toca i hi ha morts que no toca. Darrere d'una mort sempre hi ha una persona al darrere, no? I aquesta necessitat d'acompanyar, d'estar al costat, de connectar i de comprendre. I ara quan parlaves d'aquesta connexió amb la mare, no? D'aquest cordó umbilical, al final és aquest cordó umbilical que és invisible però que ens acaba sempre unint a ella. I comentaves ara... Digues. No, aquest cordó que tu expliques, que jo et prometo que mai a la vida havia prestat atenció ni a un cordó ni a cap òrgan del nostre cos. És a dir, la meva vida es mirava altres coses, però del cos no en tenia ni idea. T'ho juro que quan es mor la meva mare, aquest concepte de cordó, que jo mai havia prestat atenció ni sabia el que era, físicament parlo, hòstia, la segada, la tallada va ser acollonant, però una sensació molt...
Era una cosa molt física. Perdó, Ja. ja està. No, i anava ara cap a la teva mirada com a pare, és a dir, que com a pare de dues criatures ara, d'un nen i una nena, no? Tota aquesta experiència que t'has viscut segur que t'ha servit ara com a pare per entomar, no? Com ho gestiones? Com gestiones el tema de la mort amb els teus fills? Què fas? Perquè, com tu deies, és un tema que encara és tabú i que molts pares i mares no sabem com gestionar-ho, perquè com que tal i com hem viscut tampoc habitualment no ens ha ajudat, doncs ho fem com podem. Com ho fas tu? Tots a la vida fem el que podem i amb el tema de la mort, que no tenim eines, ni per actuar quan se'ns mor un amic, ni per dir les coses que volem dir quan anem a una sala amb un tanatori a donar el pèsam i tal, no tenim eines. Tampoc tenim eines per una conversa de carrer. Amb un ascensor el diàleg recurrent és què, sembla que plourà, avui? Va, no? Doncs jo estic fart de quan vaig pel carrer, jo tinc un fill de 4 anys i una filla de 7, i vaig pel carrer i llavors jo tinc diàlegs, de vegades més encesos i de vegades més de contacontes, no? I de vegades, ostres, és que Clàudia, Adrià, el que hem d'entendre és que les coses no es poden fer així. I et passa algú pel costat i em diu, Espartac, i el que et queda, volent dir, hòstia, vaya putada, no? I em fa molta ràbia. Tu què en saps si és una putada? Si jo estic en un dels moments més feliços de la meva vida, per què sempre que veiem un pare amb 2 nens pensem que allò és una putada? Perquè, per contra, quan veig uns pares que tenen fills de 18 i 19 anys, em diuen, hosti, com enyoro quan jo tenia les criatures com tu les tens ara, perquè ara, escolta'm, amb l'adolescència no els puc aturar per cap banda. És a dir, per què no em preguntes abans si jo estic agobiat o no amb els meus nens? Si em veus amb els meus nens pel carrer, per què no em dius, ostres, Espartac, deu ser feliç? Ningú m'ho ha dit mai. És curiós, eh? Llavors, amb els nens parlo de la mort, sí. I com et pots imaginar, aquest llibre, i amb l'excusa d'aquest llibre, i també amb la meva felicitat d'haver pogut fer aquest llibre, l'he viscut molt amb els nens. L'he viscut molt. I els porto al cementiri i no... I hi ha gent que es pensa que de debò que els estàs traumant, eh? Jo penso que traumem quan no expliquem les coses, quan no les expliquem, perquè pensem que patiran i sobretot quan les tapem i sobretot quan les prohibim. Als nens no els hi direm que vinguin a l'enterrament de l'avi. Els nens no veuran l'avi mort. I tu dius, per què? Perquè en un enterrament és massa trist i jo vull que el meu fill, que té 5 anys, no visqui amb aquesta tristesa. Un nen de 5 anys no ha de veure l'avi mort. Perfecte. Perfecte, perquè tot es pot aplaudir. Però pensa't una miqueta més. Estàs parlant de la teva por. I potser aquell nen, quan sigui més gran, agrairà que li hagis ensenyat l'avi, la mare, el qui sigui, no? Sí, aquesta por que tenim a que pateixin, no? I que per aquesta por nostra al final acabem tapant, acabem desnaturalitzant en lloc de normalitzar, no? Com aquest procés que estàs fent tu, no? De normalitzar, de parlar-ne, de posar sobre la taula, de debatre. I després hi havia alguna cosa molt interessant el que comentaves que lligava amb una cosa que abans també has parlat. Deies, home, és que no se'ns permet, no?, estar tristos ni se'ns permet expressar-ho, per dir-ho d'alguna manera. No sembla que haguem d'estar sempre tots contents, ens envien somriures, petons, tot és magnífic. Però, en canvi, doncs, al veure un pare feliç i satisfet sembla que tampoc pugui ser, no? Vull dir que i això parla de com vivim, no? Nosaltres com estem i com compartim el nostre món emocional, com d'alguna forma el tergiversem, en lloc de dir, bueno, aprofitem el moment, tinc aquests fills petits, és un gran moment per disfrutar, un moment que m'omple moltíssim a la meva vida, igual que pot ser la seva adolescència en qualsevol altre moment, no? Això parla de la necessitat que tenim d'aprendre a enfocar-nos en allò positiu que sí que vivim i en això que tu comentaves, d'exprimir al final la vida. Exactament, sí. Tornem a estar a lo d'abans, eh? Tens tota la raó. I per acabar et volia fer una darrera pregunta, que mentre llegia el llibre, que és la portada del llibre, que és el títol del llibre, m'agradaria saber si ens vols compartir quins són els tres desitjos teus ara mateix. Quins serien els 3 desitjos teus ara mateix, Espartac, abans de morir? Bueno, els 3 desitjos abans de morir és una proposta perquè compris el llibre i perquè el llegeixis, ho dic per totes les persones que ens escolten.
I com que ja fa alguns dies que ha sortit al mercat, doncs hi ha una història que m'agrada molt, que és que tots siguem conscients, perquè tant és el que pensi jo. Sobretot, interpel·lar a la gent que ens escolta, no? Que pensin ells quins són els 3 desitjos que voldrien abans de morir. I sobretot amb la reflexió de que com canvien aquests 3 desitjos al llarg de la vida, no? Si tu en tens 16, aquests desitjos com seran? No? Tenir tots els diners del món, que els meus pares no sé què, que la meva nòvia no sé quantos. Quan en tens 30, que, bé, ara no et posaré exemples de tot, no? Però quan tens 30 anys ja varien. Els 40 una altra volta acaben agafant, no? I els 50, i els 60, i els 70, els desitjos van prenent una altra forma. I cada cop els desitjos són més fàcils d'aconseguir. És a dir, són més simples, no sé si més fàcils, però més simples a priori d'aconseguir. Sobretot, quan t'acostes al moment en què has de dir adéu a aquest món, perquè t'has de morir, la cosa és tan poètica, tan tendra, tan senzilla, perquè potser estàs parlant de que algú t'agafi la mà, com un d'aquests desitjos, no? Imagineu-vos, digue'm un desig abans de morir. Ostres, tenir molts diners i el canvi és que algú m'agafi la mà i em digui t'estimo. Imagines? Hòstia, és tot una lliçó, eh? Tot una lliçó al llarg del trajecte de vida que al final ens porta a veure la importància i la rellevància d'allò més essencial, que a vegades és allò més senzill, i la importància de tenir en compte aquesta connexió humana més enllà de les parafernàlies, més enllà de la superficialitat i més enllà del que a vegades sembla que és políticament o fins i tot culturalment correcte, no? Gràcies per abocar-nos a totes aquestes reflexions, Espartac, en aquest llibre, per abocar-hi tanta saviesa humana, en dic jo, no? Aquesta saviesa humana, saviesa del nostre trajecte vital que podem compartir. Sí. Deixa'm dir que gràcies per lo de saviesa, perquè crec que savis ho som tots. Aquests dies estic rebent molts missatges a través d'Instagram i tal, impossibles de contestar, però que notes que la gent en té tantes ganes. És a dir, aquesta saviesa que tu dius, emocional, per exemple, la trobes amb moltíssima gent que ha perdut persones estimades, que són tots tard o d'hora acabarem perdent moltes persones estimades, i per tant tu poses en marxa la reflexió i no tens a qui dir-ho. No et pots expressar, perquè et fa la sensació que ningú vol escoltar cap paraula sobre la mort, i això és fals. Hi ha moltes ganes de parlar de la mort. I bona mostra d'això, que a mi m'ha deixat al·lucinant, és que aquests dies tots els mitjans hi han dedicat 25 minuts a cada un dels espais fent entrevistes parlant de la mort i la gent de quina manera reaccionava. Vull dir que és tabú o ens ha fet creure que és un gran tabú, no? Però espavilem ja i parlem-ne d'una vegada. Doncs merci per fer-ho i per compartir-ho, per posar-ho sobre la taula. I bueno, encantada d'haver coincidit avui amb tu aquí. Igualment. Molt d'èxit amb el llibre, sí senyor. Me n'alegro moltíssim. I gràcies... Jo només volia dir gràcies a tu per aquesta conversa, per haver llegit el llibre, que això també fa moltíssima il·lusió, i gràcies a tots els que ens han escoltat. Merci a tots vosaltres també per ser aquí. Ens veiem ben aviat amb una altra entrevista aquí a la Por com a Camí. Fins la propera.